Els organitzadors del concurs d'arrossos han tancat les inscripcions per l'edició d'aquest any amb més de 700 inscripcions. Tot i haver ampliat les places fins als 260 grups participants, seran molts els inscrits que quedaran fora. Els participants han rebutjat un correu amb el seu número d'inscripció i aquest 7 de juny es realitzarà el sorteig d'on sortiran els afortunats participants del 43è concurs d'arrossos. Des de la Penya Regalèssia informen que, tal com s'indica a les bases del concurs, per poder participar al sorteig hauran d'efectuar un ingrés de 25 euros del 30 de maig al 4 de juny, seguint les indicacions que rebran en un nou correu. Un import que retornarà a tots aquells que finalment no hagin aconseguit una plaça per aquest concurs d'arrossos de Festa Major.